Pilar, aquí diu que vas fer un màster a Harvard. Sí, és la millor universitat del món. Clar, però on vas fer el màster? A Harvard. Sí, ho diuen aquí, però on vas fer el màster? A Harvard. A la Universitat de Girona? No, a Harvard. A la de Vic? Que no? A Harvard? Mira, això de Harvard a mi no funciona. Tinc molta experiència fent entrevistes. I això de Harvard tothom ho diu i tothom sap que és mentida. No veus que a la tele tothom diu que ha estudiat a Harvard? Fins i tot el cap de suro del Pere Aragonès diu que va estar allà. I un munt de polítics que diuen que han estat a Harvard i resulta que no saben fer ni un ou amb un canuto. Mira, escolta'm, per mi Harvard no existeix. És com una llegenda, com l'Atlàntida. Però és que jo vaig estudiar a Harvard. Si vol, li puc ensenyar el meu diploma. Ah, espera. O sigui que et vas comprar un diploma a Harvard. Què? No. Vull dir, jo vaig estudiar a Harvard i per això ho he posat al meu currículum. Sí, jo també ho vaig posar en el meu currículum i jo no vaig estudiar a Harvard. Això és com el d'anglès fluid. Es posa perquè si no, no et contracten. Ja, però és que jo vaig estudiar a Harvard. Vaig estar vivint allà 2 anys. Mira, aquí et pots sentir còmode. Obre el teu cor, obre la teva ànima. Digue'm que vas estudiar a l'Autònoma, on sigui, i cap problema. Que no vaig estudiar a l'Autònoma, que vaig estudiar a Harvard. D'acord, mira, prou. Digue'm on està Harvard. Als Estats Units. Sí, això ja ho sabem tots. Però a quin estat? Massachusetts? Ara sí que m'has sorprès. Pensava que diries Nova York, Miami, Los Angeles, i has dit el nom d'un estat que ningú coneix. Com has dit? Pots repetir-ho? Massachusetts. Massachusetts. Molt bona, m'ha agradat. M'agrada la gent amb imaginació. Estàs contractada. Sí? Moltes gràcies. Benvinguda. Gràcies. Massachusetts. Molt bo. Sí, oi? És que no sabia què dir i de cop he vist les xutxes i dic, pues Massachusetts. Ei, i si mirem on està Harvard realment? Sí, a veure, A per veure, curiositat. mireu. Massachusetts? Què dius? Ah! En sèrio? Sí, t'ho juro!